Hola, bon dia. Bon dia a tothom. Aquest és un tema avui de bastanta actualitat, crec, amb el tema de la immersió lingüística. Però jo voldria remarcar algunes qüestions que van donar origen al tema de la immersió lingüística, alguns valors, no tant la història, perquè crec que tothom la coneix, no? I últimament s'ha parlat molt, i que si Santa Coloma de Gramenet, i que si a Badalona també va haver-hi un dels centres que va començar Escola Llibertat, etc, etc. Sinó que voldria posar una miqueta en context el per què passen o van passar algunes coses i per què potser ara en passen unes altres o no passen. I potser també vull, en 10 minuts, això, a veure com ho fem, i també vull una mica posar de cap per avall un sistema educatiu en el seu conjunt. És a dir, perquè jo crec que no podem parlar d'immersió lingüística o de model lingüístic o de projecte lingüístic, o digueu-li com vulgueu, si no qüestionem algunes coses que estan passant. Entre d'altres, els timbres. Perquè quan posem un timbre, estem dient als alumnes que no són autònoms perquè necessiten que algú els avisi que han d'anar a classe. És un concepte d'escola, El timbre ens indica quin tipus d'escola tenim. Segurament, no sé si hi ha una alternativa, però vol dir quina escola tenim. Quan vaig enrere, si ens situem als anys 70, als anys 70 hi havia un grup de gent, alguns diríem, ens semblaria que seria la gent, però no és veritat, un grup de gent, famílies, mestres, molt implicats en com volien l'educació dels seus fills i filles. Hi havia un gran moviment, un moviment que es concreta amb l'origen de les organitzacions dels pares i mares en els centres educatius. Una demanda de quina escola volem, d'escola, o sigui, en primer lloc, escoles, no n'hi havia, escoles públiques, i sobretot quina escola volem. I aquest quina escola volem era una construcció que es feia de manera conjunta. Era un treball molt participat, era un debat, una dialèctica molt, molt profunda, però hi havia una gran construcció. I sobretot, eren famílies treballadores que vivien a Barcelona, a l'àrea metropolitana, i que estaven preocupats de l'educació dels seus fills, fonamentalment perquè s'entenia l'educació com un ascensor social. I per tant l'educació era un element fonamental. Això té molta història, des que comencen a crear-se les associacions de pares i mares, es crea la FAPAC aquí, posteriorment a l'estat espanyol es crea la CEAPA, és a dir, comença a organitzar-se les famílies, que tenen un paper capdalt en això, capdalt, però que eclosiona d'una manera clara amb la gran construcció de centres educatius públics que es produeix. No som autònoms, ens han d'explicar què hem de fer. Aleshores, a la gran inclusió dels centres educatius. Aquesta creació, aquest increment tan gran de centres i que es produeix, no sé, a Badalona passem de 4, estic parlant de públics, a 34. O sigui, no va ser una lluita com ara centre-centre, no, però era una lluita de ciutat, era una lluita de barri. Era una construcció i es feien escoles amb caragoles, barracons, de qualsevol manera, amb grups de mestres, amb ganes de treballar, amb ganes de col·laborar. Era feina d'una comunitat educativa. Allò era una comunitat educativa, una comunitat educativa que explicava i construïa com volia educar els seus fills i filles, i els mestres posaven el seu saber també en una mateixa caixa, en una mateixa taula, per discutir quina escola volíem. I en aquesta escola que volíem, els treballadors i treballadores i els seus fills i filles tenien molt clar que aquella segregació que existia a les ciutats, perquè l'urbanisme és segregador, profundament segregador, aquella segregació que hi havia a les ciutats, amb barris castellanoparlants, absolutament castellanoparlants, no volien que això es perpetés en els seus fills. I aquesta és la decisió fonamental de la immersió lingüística, que guanya a un projecte
que el govern de dretes de la Generalitat, Convergència i Unió, en aquell moment, tenia damunt la taula, que era crear escoles per a catalanoparlants i per a castellanoparlants. Aquesta superació, fruit de la lluita, però sobretot de la participació en la construcció, no és només un procés de demanda sobre la creació d'escoles, sinó un procés d'implicació participatiu, de construcció de l'escola que volem. I aquest origen de la immersió lingüística és el que realment ha donat valor a la immersió lingüística, perquè ha fet que la llengua no fos un element de segregació i que aquesta fos, ara ho dic així, em veu una mica més baixeta, fos la llengua que s'utilitza en els centres educatius. I ho dic una mica més baixeta perquè això, si no ens fem trampes al solitari, no és exactament així. I això també ens ho hem de dir. Possiblement a primària és d'una manera, a secundària és d'una altra, en un centre és d'una manera, en un centre és d'una altra. Però no és cert que la llengua vehicular a Catalunya avui sigui 100% la llengua catalana. I això ens ho hem de dir. Si volem pensar quina és la situació actual, perquè en el títol veia, deia passado i presente, no? Bueno, quina és la situació actual. Per tant, aquest és el punt de partida. Han passat moltes coses, han canviat moltes coses. Han canviat coses molt importants. I és que l'escola ja no la construïm al conjunt de la comunitat educativa, perquè la participació ha anat minvant. Per molts motius. Entre d'altres, perquè hi ha una voluntat de que no hi hagi participació, perquè hi ha una voluntat de que els consells escolars no siguin el que han de ser, etc, etc, és a dir. I possiblement perquè hi ha hagut un cert conformisme també, vull dir, no sé, aquí hi ha hagut una mica de tot, però hi ha hagut una voluntat clara. Jo crec que en la conferència d'inici de la jornada s'expliquen totes aquestes coses i no cal repetir-les, però que s'expliquen totes i cada una d'elles. La individualització de les persones, és aquest procés d'individualització de tots els conflictes, etc, etc, també ha passat en els centres educatius. Els centres educatius avui són molt individuals. No, el projecte educatiu de centre necessari ha passat per davant d'un projecte educatiu de barri, de ciutat, de comunitat, etc, etc. I per tant, això ha fet una individualització excessiva dels centres. I per tant, s'ha anat perdent un criteri, una necessitat de que l'escola és una cosa que la construïm entre tothom. I la construïm en el centre, però també la construïm fora del centre. Bueno, jo volia deixar aquesta idea damunt de la taula. Quina és la situació que tenim, perquè 10 minuts no dona per més, Quina és la situació que tenim ara? Pues que tenim una societat que cada vegada és més plurilingüe i uns centres educatius que cada vegada són més plurilingües. I per tant, la immersió lingüística, que en essència jo crec que no es pot qüestionar, és a dir, la llengua vehicular i la llengua de comunicació del centre fonamentalment ha de ser la llengua catalana, no pot quedar-se aquí. Ha d'anar un pèl més enllà. Jo crec que ara hi ha un debat damunt de la taula. S'ha presentat un document, etc, etc, que no crec que no és l'objectiu tampoc d'aquesta d'allò, però que és un element que tenim damunt de la taula. I hi ha una altra qüestió important. És allò del bilingüisme o trilingüisme o el TIL amb el tema de la llengua anglesa. Però clar, parlem d'assignatures. Voleu dir que a aquestes alçades hem de parlar d'assignatures? Voleu dir que l'escola no necessita una revolució? Que l'educació no necessita una revolució? Que els alumnes els classifiquem sempre? Els classifiquem per cursos, els classifiquem per assignatures, els classifiquem perquè els hem d'integrar. Una paraula que no m'agrada gaire, dit de passada. No, però d'integració parlem de... Bueno, alguns diuen no. Diem incloure però volem integrar. En fi, és a dir, classifiquem els alumnes en un món que si estem parlant, perquè un debat que ha de tenir una pintura de classe, no? Si estem parlant de la classe treballadora, de la classe obrera, la classificació sempre ens anirà en contra. Sempre. Nosaltres hi sortirem perdent sempre. Per tant, hem de pensar diferent. Els nens no aprenen segmentadament. Les nenes no aprenen segmentadament. Les diferents habilitats que tenen els nois i noies, els infants,
no són segmentades. I l'escola ja no és l'únic espai on es poden aprendre coses, aprendre coneixements. No és, ens en sortim molts competidors, però l'escola, per tant, ha de tenir un paper social diferent, sobretot si parlem de cohesió, si volem parlar de cohesió, i si volem una escola on tothom es pugui desenvolupar amb les seves màximes possibilitats, amb la seva, el seu nivell màxim, pugui tenir, pugui gaudir d'això tan important que és conviure, relacionar-se i aprendre.